Quan plantejo una sessió, l'objectiu és que tothom en pugui gaudir, que tothom pugui fer alguna aportació amb el seu nivell, amb el que ell pugui oferir. També treballem molt amb la improvisació perquè jo puc tenir una idea, un plantejament al cap del que vull fer i la sessió pot girar-se i treballem molt amb les necessitats i els interessos d'ells. La música que escoltem, intentem sempre quan iniciem una sessió connectar amb les músiques que a ells els interessen perquè és una manera de vincular amb ells i d'implicar-los emocionalment, no? I si en la sessió es presenta alguna inquietud, algun neguit, doncs s'intenta abordar a través de la música. Diguéssim que una miqueta el que jo faig amb ells m'ho plantegen ells, no jo ho plantejo. S'intenta fer així.